Què tal, com estan vostès? Una setmana més davant de les càmeres de Comarcal Televisió, l'espai on tinguem d'actualitat. On tinguem d'actualitat avui té un convidat que és, pertany a una activitat molt minoritària, ja com ara veuran, perquè resulta que és monitor de tir en arc, és professor, és especialista, i no sé si coneixen vostès a molta gent que es dedica a practicar el tir en arc, un esport ben difícil de, i sobretot de menut sí que hem jugat, hem fet, però de major les coses ja es compliquen. Però tenim la sort de poder comptar amb Gerard Soler Sánchez, que com dic és d'Ontinyent i és monitor, un dels pocs que hi ha en la Comunitat Valenciana. Gerard, gràcies per acompanyar-nos, un plaer tindre't així per a parlar d'un esport minoritari a més no poder, no? S'intenta sempre augmentar el nombre de clubs i de membres, però sí, el té unes podríem dir, exigències de seguretat i ha de tindre uns perímetres, unes defenses. Ara parlem d'això, si et sembla, però m'agradaria conèixer com te decidixes tu, d'on te ve la vocació, la il·lusió, les ganes de practicar el tir en arc. La veritat és això que comentaves, de menuts, a tots ens agraden els arcs, ens hem fet els nostres fletxeros, que diuen els abuelos, en branques d'olivera i de més. La de Lledoner era millor, no? I el Lledoner també, este tinc ahir després. I això és Lledoner, no? I això és Lledoner. I res, i vas practicant-lo i dius, ai, doncs a veure si trobo algun club. I un estiu, això que vas al poliesportiu, i resulta que en Ontinyent hi havia un club fa molts anys, i vaig començar ahir a fer unes classes, i això que el queda la llavoreta a dins i t'enamora i t'encanta. I va ser això que el quedes ahir sempre, ai, buscaria, sempre després veus en pel·lícules i demés, sempre està present, podríem dir, en la cultura popular l'arqueria, i en la medieval i tot això, durant molts anys de la història de la humanitat hem tingut l'arqueria ahir present. Sí, perquè això pot tindre, abans dies, abans del pròleg de la TV parles de 30.000 anys, no? Sí, sí, clar, això és prehistòric, els egipcis ja ho tenien i molt abans, en vez de la corda ser ara nylon i demés, ara eren tendons dels animals, les puntes primer serien de pedra, després ja anem avançant amb els metalls, en bronze, en ferro, i ara ja tenim... Un arma per a la cacera, no? Per a la cacera. Ara continua utilitzant-se per a caçar, però també tenim la variant esportiva, que és la que practiquem en el club allà en Ontinyent, regulat per la Federació Valenciana i Espanyola. Quanta gent sou de membres del club d'Ontinyent? Ahir a Ontinyent ara serem una cinquantena de membres, entre menuts i grans. Tenim la mitja, per fer-te una curiositat, és de 35 anys, amb el qual es podrien dir d'adults, encara que tenim moltíssims xiquets, i el bo és que poden practicar de totes les edats. Tenim xiquets de 8 anys i tenim gent de 80 tirant, ja que l'arc, podríem dir, és adaptable totalment en quant a tamany, en quant a la potència de la pala, amb el qual el que millor vinga a les necessitats de cada arquer. I sempre l'esport és tindre bona punteria, no? Vull dir, o també hi ha alguna altra activitat, alguna especialitat esportiva que no siga pegar, anar al centre de la diana? És una pregunta molt, molt xula. Clar, l'arqueria, el seu objectiu és tirar al blanc, podríem dir, a l'objectiu que es vulgui fer. Tenim ahir després unes dianes amb el qual mostra les puntuacions segons quan més proper t'has tirat del centre. Però hi ha les diferents maneres de tirar o diferents competicions, les diferents disciplines, hi ha una multitud. Dins de les normes internacionals d'arqueria marquen les diferents competicions que hi ha, de sala, d'aire lliure, de camp, de bosc, i després altres que no es practiquen tant i que jo vull que veure si implementa així en Espanya, que encara no s'han fet, que són el de carrera a arc, i que és un biatló on es combina la carrera i l'arqueria, i després un altre, hi ha encara més tipus,
però un altre que és simular el tir de batalla, que es fa, podríem dir, la pluja de fletxes, perquè la diana no està en vertical, sinó que està en horitzontal, en terra. Això ja és panot, això ja és... Això ja és per... Això poquet a poquet, jo tinc moltes ganes. I res, i ara, per exemple, també s'estan apuntant moltíssimes xiques, perquè les xiques són guerreres i entenen... Abans sí que era tot esport, podríem dir, d'homes i tal, però ara cada un agafa la necessitat que té i al final l'objectiu és pegar-li, tindre la major precisió, podríem dir, possible. I per què aquest... es diu tir al blanc? Perquè jo sempre veig que les dianes... Són de colorets, són groguetes i tal. I no veig el blanc, jo dic. En el seu més moment... mal que no se'l tira al negre, perquè si no haguem tingut el lío, el lío muntat. No, però... tira al blanc, en el seu moment, suposa que pintarien les dianes del color blanc, que és un color més vistós i més fàcil d'aconseguir. Ara ja han canviat els colors i l'objectiu és el pegar-li al groc. I això és el punt, diguem... El 10... El centre és el... El centre ara és de color groc. Ja. I és per alguna raó? Visualment té millor... Es veu millor o és... Fan colors... això ja hauran fet les seues normes internacionals, és a dir, com determinar la coloració? Quin color, podríem dir, resulta més cridaner a la vista o podríem dir que no dificulta tant a la visió, perquè els colors ara principals és això, el groc enmig, després el roig, després ja va el blau, el negre i el blanc. I després ja fora de la diana ja és nul i ja no val per res. Segurament molts dels que estan escoltant molts diran, però està molt bé, és un esport, però no deixa de ser un esport perillós, no? Quines són les mesures de seguretat que preneu a l'hora de practicar? Perillós gens. És de veres que és un instrument esportiu que està també caracteritzat per ser una arma, val? Amb el qual precís ve una sèrie de precaucions, el que es coneix com el perímetre de seguretat. Val? Està molt determinat com s'ha de tirar, la cadència de tir, la direcció de tir, i això és el primer que com a monitor ensenyes, de dir, mira, ací només n'hi ha una línia de tir, tots els arquers tiren d'ací i cada un tira en la seva dificultat, el que es retrasa és la diana, depenent de quin tipus d'arc, la divisió que tires. I per categories també juvenils, més menuts? També. Quina és la distància mínima i màxima des d'on està el tirador a la diana? La distància mínima seria per als xiquets i demés, seria de 15 metres i depèn també de quin arc tiren, la diana és més gran per a facilitar-los l'adquisició del tir. I després ja anem als 18 metres, per exemple, en sala, tots tiren a 18 metres, però depenent del tipus d'arc, tiren dianes més grans o més menudes. I després ja anem, per exemple, a aire lliure, que és on es fan les distàncies ja més grans, que la distància mínima ahir són 30, 50, 60, 70, i en les Olimpiades són els 100 metres que es tiren en l'arc olímpic a distàncies enormes. Però ha preguntat precisament, tenia entès que era un esport olímpic. És no? un esport olímpic. En quantes modalitats es fan en una Olimpia? Allí les divisions en què es participa són sobretot en l'arc olímpic i l'arc compost. Són els que, podríem dir, tenen els estabilitzadors, això que veus els bastons, aquests que pengen de l'arc. I tiren en aquestes dues divisions, tiren modalitats individuals, modalitats per equips, i van tornant-se, i sempre el que comentàvem, l'objectiu és el 10, i l'exigència de sempre fer-ho a la perfecció. Això ja és I tu no t'has fet... possibilitats d'anar a una Olimpiada? T'ho has plantejat o no forma part del teu projecte? Dins de lo que el meu projecte, clar, depèn de com t'has criat. Jo, per exemple, l'arqueria no la vaig descobrir, podríem dir, la vaig fer un tast quan era menut, però després ja ha sigut molt major, podríem dir, quan ha acabat de consolidar el que va ser l'arqueria. Per a
unes olimpiades tens que haver-te criat, podríem dir, en una, en un, com dir, en un club que ja té la seva experiència, no? També, una... ja tindre uns monitors, podríem dir, nacionals, o sigui, que ja han sigut campions en molts altres tornejos. Per exemple, ahir en les instal·lacions en l'IBASP, ahir la federació compta en podríem dir, la seva escola d'èlit. És on els xiquets fan ahir l'institut i el batxiller, i ahir és on realment fan els campions, podríem dir, per a tornejos internacionals, i si fan bé la seva feina, serien els que van a olimpiades i demés. En les diferents, podríem dir, escoles que es fan, pues això, en València, en Madrid, demés, d'èlit. A mi el meu club encara és molt jove i tinc el meu projecte més de promoció i que la gent s'enamore i que després fer una gran base d'èrquers i d'ahir que hi ha la gent que vagi a tot el professional, podríem dir, que es vulgui fer. Parlem d'aquestes armes, no? O sigui, no sé si és correcte dir-los armes sí, o com... Està... L'arc, no? Així tenim davant un arc de Lledoner, has dit? Sí, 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 així tenim... Este me'l vaig fer, me'l vaig fer jo, d'una branca. Este, podríem dir, seria la versió més medieval, més prehistòrica de l'arqueria. I després ja venen els cossos recorbats, val? Això és, canvia, podríem dir, la tecnologia, encara que sigui una arma, podríem dir, medieval i prehistòrica, després també hi ha les seues millores conforme va vegent-se el disseny. Després es fa la recorba, val? Això diguem que és un muntatge d'este... Perquè he vist que estaves muntant-lo abans, sí, que té tres parts almenys, no? Clar, té el cos, després té les dues pales i una corda que uneix tot el conjunt. La corda ara està en tensió i al estirar-la és la que fa que la pala prenga una flexió i dir... Vaig a cedint i és la que... I després, com ella vol tornar, torna a pressa i la fletxa serà quan isca disparar. La fletxa és un projectil molt lleuger. Això és un material plàstic o és...? Això és... Esta és fibra de carbono. Els materials, podríem dir, que estan acceptats ara seria la fusta, encara per a arcs medievals, i després està fibra de carboni, alumini, i després també hi ha híbrides, podríem dir que ja estan unes malles per dins i demés. I les puntes doncs poden ser de pedra, de metall, i després dins metall, de metalls sí. Hi ha metalls més podríem dir... Gerard, això fa mal, eh? Vull dir que una... Este és clar, una això, fletxa d'això es pot fer... Això punxa, per això no hi ha accidents perquè la gent sap, jo sempre dic en les classes, si ho podem passar molt bé, però no és un juguet el que tens entre mans, amb el qual, havent aquesta consciència, hi ha, tindràs més accidents girant-te el peu en qualsevol altre esport, futbol, bàsquet, el que sigui, perquè en arqueria, en seguida, estem tots damunt dels monitors i la resta d'arquers, perquè diem, mira, mentre estan recollint fletxes, no es pot tirar, mentre estem tots en línia, només es pot tirar en aquella direcció. Està molt clar, des de ben menudets, els xiquets que tenen coses que punxen, i això aquesta és punta esportiva. La gent que vol utilitzar això per a la cacera, que també està acceptat, ja té les seues cuchilles i tot això, que això és un altre tipus de puntes. I en cacera, quin tipus d'animal es pot abatre en un arc? Depèn de la potència de l'arc. Tu pots agafar i, clar, un porc senglar té una pell molt dura i no vas a poder atravessar en aquestes fletxes o en aquesta potència. Aquest és de 32 lliures, dins de la licència. Però per a poder, ara, per exemple, has parlat del porc senglar, dels jabalís, que en la zona nostra estan fent tot el mal que volen. I sembla que hi ha algunes batudes de caçadors en escopeta, no? Sí. I en això es podria fer també? En això, de fet, com les armes de foc, escopetes i demés, no es poden utilitzar en casc urbà, estan sol·licitant a arquers, ja en experiència, perquè tenen l'entrenament de punteria, perquè
facen aquestes batudes per a controlar la població en un altre tipus d'art que es diu de politges o compost, que és el més modern que hi ha, que té unes rodes, podríem dir, que donen una avantatge mecànica i tenen també una mira i demés. I sí que es pot caçar un porc senglar, té que tindre les condicions és que sigui de més de 45 lliures la potència de l'arc i després pues, la punta, en vez d'esportiva, ja que té uns filos, podríem dir, per atravessar la pell. A tu però... no t'ha donat, no has practicat. No, jo per ara l'ha fet esportiu. No és una cosa que descarte, però per ara m'ha fet només esta vessant, podríem dir, de l'arqueria. No dic que no deu ser apassionant, no? Per supòs, sí. El que, bitxo d'ixos. Dins del que li agrada la cacera, clar, arriba un moment les escopetes i demés, o rifles, que una fa molt de soroll, contamina per el plom, i que si pots disparar una vegada abans de que s'assuste tot els animals de la contorna. Mentre que en els arcs és tan silenciós que el que vulga, podríem dir, viure la cacera des d'un punt de vista més primitiu... Si no param l'animal ferit, no s'entera ningú. Han de tindre molt clar on tenen que disparar-li perquè l'animal sofrisca el mínim possible i ja està. Però és de veres que això, en poblacions que ja està baixant el porc senglar per el fem i tot això, hi ha col·laboració, podríem dir, en arquers per a controlar la població. Hem parlat de la seguretat, però m'agradaria rematar quins requisits demanes abans de preparar aquesta entrevista, abans d'entrar en càmera, i dius que ja que tenen un permís de Guàrdia Civil, es tramita... Quins són els tràmits per a estar dins de la llei? Com a club, per a fer-ho tot conforme la llei i com toca, com a club, primer pues el poses en contacte amb la federació. Mira, jo vull muntar un club de tirar amb arc. Val. Tens un lloc, primer que res, amb el qual si tens un lloc privat o públic, tindré el permís de l'amo, podríem dir, que se sàpiga que va fer-se aquesta activitat. Hi ha un informe tècnic que fa un jutge de la federació que delimita com serà el camp de tir, val? Quantes persones podran tirar, l'extensió del camp, on aniran les defenses, i quan ja estan eixos requisits de seguretat complerts, ja ve una inspecció de la Guàrdia Civil i dona fe de que tot això està conforme a realitat i conforme a l'informe. I a partir d'ahir ja tens tu la teua activitat, tens una llicència de club que és al mateix temps un segur, perquè sempre si passa alguna cosa sempre hi ha un segur de pel mig, tenim segur de responsabilitat civil, també de ferides i demés, i mentre es mantinguen les condicions de seguretat, i si assegur està vigent i no hi ha que canviar res més. I en aquest aspecte hi ha molts tipus de camp. Està en el poliesportiu que vam fer en Ontinyent. En Ontinyent esteu en el poliesportiu? En el poliesportiu. Hi havia un frontó que va deixar, podríem dir, d'estar en ús i gràcies a l'Ajuntament d'Ontinyent, en primera instància a Òscar Borrell, que ens va, podríem dir, acomodar a aquest lloc, i poquet a poquet volem anar transformant-lo en un lloc més acorde al que ve a ser una zona de tir. Per ara ens serveix molt bé per a tirar i jo sempre tinc el següent passet, l'anar portant competicions a Ontinyent. Vam portar l'any passat el provincial de València-Castelló i aquest any han portat l'autonòmic. I jo, en les meves ganes, podríem dir, de continuar promocionant l'arqueria i les seves competicions... Aquest campionat autonòmic va tindre molta acceptació, vull dir, que va despertar molta curiositat. Clar, Ontinyent està ahí molt ben situat per a portar, podríem dir, els arquers a competir i s'ho van agarrar amb moltes ganes. És un lloc que és la primera vegada que vam fer ahir l'autonòmic i la veritat em vam estar molt a gust. Jo tinc moltes ganes de continuar portant tirades, competicions, campionats i dels que ja són, podríem dir,
típics i usuals, podríem dir, per a l'arquer de València. I després, com a club i de manera personal, tinc ganes de portar competicions noves que, per exemple, ja en l'arqueria és molt estàtic. Tu tens una línia de tir i tires, camines a replegar les fletxes i tornes. Però jo vull ficar-li un gir més i vull convertir en biatló i fer un tros. Això és una innovació teua? Això ja existeix en altres països d'Europa, però es fan en 5 o 6 països i jo vull veure si puc implementar-ho en Espanya i on tinguem que siga vanguardia. I que haurà que córrer i disparar? El sonen quan en les olimpiades aquestes d'hivern que fan, que van en el fusell i en els esquís, sí, i tiren unes dianetes abatibles, doncs és la mateixa versió, però en arqueria. Com no en tinguem, neu no en tenim mai de normal. Poca, normalment, pues poca. Tenim la versió de fer-la en carrera, vas en l'arc i tens les fletxes en una zona, tires les dianes abatibles... Que sigui, anar per Gamellons, per exemple, o...? No, es pot fer un circuit urbà o un circuit també per muntanya. Això anirem fent les diferents versions quan tinguem ben fet el disseny, però primer volia urbà perquè la gent ho veja l'arc en les mans, que sempre continues dient-ho i dius, no sabia que en Ontinyent hi havia arqueria, i dius, doncs sí que tens allà un club. Portar l'arc en la carrera, es fan unes tirades i depenent de lo bé que facis, hi ha unes voltes secundàries de penalització i tornar després al circuit principal, així fins a completar la carrera i el que primer arriba guanya. Sí, que hi ha que tindre bones cames. Bones cames també, a part de bona punteria. I bons arbres, i bons braços. Gerard, això s'ha convertit en la teva professió i alguna gent pensarà que este xic està ahí parlant-nos, però de què viu? Vius d'això, no? Pues ahí jo faig el xiste de vis fent l'índio, però certament jo venia d'un taller de soldadura i de més i moltíssimes hores, molt mal pagat, i vaig veure que estava l'opció de fer-me monitor i jo dic, ostres, doncs vaig a provar-ho. I vaig veure que érem molt poquets i en seguida, si no és en este club, és en aquell, sol·licituds d'un monitor per a fer les classes d'iniciació als xavals i als majors que van venint. I vaig començar també per el club, tenint dos xiquets, quatre, i al cap d'un parell d'anys ja tinc 20 o 30 alumnes. I a part ara, hi ha un projecte de conselleria i de Trinitat Alfonso que es diu Esport a l'Escola, i Esport a l'Escola Més 1, i en horari lectiu demanen els centres a diferents esports federats el fer una introducció al nostre esport. I com l'arqueria, hi ha bastant poqueta, podríem dir, de clubs, entre això i l'esgrima som el més sol·licitat. I en això també tinc un munt de marxa de matí per les escoles i instituts i de vespre en el club que vaig fer allà on tinguem. Ho comento perquè aconseguir que vinguera Gerard als nostres estudis no ha sigut gens fàcil per problemes, no perquè no volguera, sinó per problemes d'agenda, no? Correcte. De tindre molta faena, no? L'altra setmana encara tenia una substitució que fer per Mislata i després també tinc classes en Xiva, tinc classes en Gandia, tinc classes en Cosentai, o sigui, tinc classes per tots els llocs on em demanen i on tinc encara el temps. Suposa que l'anecdotari ja tindràs coses, alguna que altra divertida que contar, no? Quina ha sigut l'anècdota més curiosa que t'ha passat? Doncs en seguida el primer és que traus els arts i dius, però anem a tirar els xiquets. Es pensen que potser són de ventoseta i dius, no, anem a practicar en fletxes de devesa, ho passen, en seguida pipa. Després els mestres també ho proven i, ostres, i això on puc fer-ho? I dic, on hi ha un club? I els envia, podríem dir, la llista de clubs de la federació i així que puguen anar. En València, no sé si ho hem comentat, hi ha poca... En el que ve a ser el territori valencià, de vora 500 o 600, 542 crec que eren municipis, n'hi haurà, no arriba a 50 clubs, amb el qual poblacions principals sí que en tenen,
però després ja... Cavall d'Albaida només Ontinyent o...? Només Ontinyent. Jo vaig fer de menut en el club este que vaig fer, o sigui, on vaig jo anar, però quan vaig voler tornar després de major a aquest club s'havia dissolt i vaig haver de crear jo un club nou. I res, però per exemple després el següent estarà en Alcoi, per el sud, i si vols anar cap amunt, al Musafes, després ja tens que anar... si no és a Villena o València, després la veritat, de llocs que tenen club, hi ha poquets, i després de llocs que tenen club i tenen instal·lacions de qualitat, podríem dir, menys encara. I per això en seguida que Ontinyent m'han permès tindre els llocs per a poder tenir mai un bon pavelló, tenim zones on portar competicions perquè no hi ha molts llocs que tinguin club i les instal·lacions. En el recentment celebrat Mercat Medieval també vas tindre allí, i a més molta gent per lo vist va, sí. Es va apuntar, no? A disparar el... Ahir el bosque llama molt a la vista, val? Altres esports són també tenen la seva audiència i demés, però així... sí, però sembla crida... que el seu marc és un mercat d'aquestes característiques, també, no? El bosque, l'arqueria, entén un públic enorme, perquè tu pots agafar la seva vertent, podríem dir, o la seva vessant medieval, i tu també pots anar fins a lo més modern d'arcs de polígies i demés, amb el qual tens un ventall enorme de gent disponible a qui li agrada. I vam fer això, ens van sol·licitar de l'Ajuntament que si podíem fer una activitat allí, jo li ho vaig comunicar a la Federació, em van donar el vistiplau, i vam fer l'activitat. En seguida molta gent, ai, tirem, i ve l'abuelo en el net, i, ai, pues jo em feia fletxeros de Gironer i d'Olivera, i el xiquet també ho prova, i vam fer... És una manera d'agarrar alguna publicitat per al club, i en seguida, aquesta setmana, hi ha diversos que s'han apuntat al club perquè han sigut visibles. Ha sigut bé una bona promoció, no? Igual que així en la televisió, que m'agraeix molt el poder donar a conèixer aquest esport i on estem. I teniu alguna adreça electrònica per dirigir-vos? Podeu... Tenim ahir... O a quins dies esteu en el poliesportiu? Ara, com estic, podríem dir, per ara soc l'únic monitor en el club, però ja als meus alumnes els vaig dient, tragueu-se la llicència de monitor que tindreu ahir feina segura i per anar començant. I per exemple, jo com tinc ara dimarts i divendres, per exemple, dono les classes de vespre. I estic plantejant-me després també a fer algun matí, perquè com tinc tot d'arqueria, l'horari el tinc lliure, però com ha sigut també pare ja fa uns anys, però continuen donant guerra. Intento compaginar la vida familiar i l'arqueria. Però tens un xiquet de 6 anys? De 6 anys, va ser quasi fer el club i tindre el xiquet. I ja ha començat també a... I tindre el bessonà. Ell va ser el xiquet i 3 anys després vaig tindre... Primer a Eric Drac, que és el major, i després a Ona, que ara té 3 anyets. I el xiquet ja li pega l'arc? Ja volen fa... Papà se'n va a la feina, papà se'n va a tirar fletxes? I jo dic, sí, jo també vull. I jo dic, si li agrada, perfecte. Si no, no vaig a obligar-los perquè cada un el que li agrada. Però, vamos, que tenen el papi ahí que si volen seguida li s'ensenya. I a la iaia també, no? Perquè així tens el... Així, per exemple, este... Això t'ho ha fet ta mare, no? Això ma mare, això jo m'ho porto encara i tot. Portes això i jo dic, no tinc que portar un altre, perquè este me l'ha fet ma mare. I este és l'arc que em va regalar ella en el cumple i encara em costa molt la idea de canviar-me d'arc. Jo dic, això és el meu. I res, però este no sé els anys que tindrà, però aparentment està molt ben conservat, no? Clar, tu el guardes en la teua bolsa i demés i es conserva a la perfecció. Li canvies les peces que són, podríem dir... volàtils, podríem dir, d'aquest aspecte, el que es gasten més, la corda és la que sofreix més desgast cada vegada que poses la fletxa, en canviar la corda pràcticament tens l'arc nou. I res, ma mare em va fer, quan vaig voler anar a alguna competició, li vaig dir, no tinc això, perquè clar, en Ontinyent, tendes d'arqueria especialitzar no n'hi ha, i jo encara no sabia on anar, quasi ni a comprar ni res, el material, i me va fer ella el... Molt bé. Per Abduro.
Pues fantàstic. Gerard, a diferència del que dispara fa tir, tiren escopeta, el projectil no és recuperable, evidentment. Clar, així té una fletxa d'aquestes, quants dispars pot resistir? Mentre li pegues, podríem dir, quan anem a tirar, els objectius tenen que ser lo suficientment densos com per a parar la fletxa, però no tan durs per a fer-la malbé, amb el qual són unes espumes o unes gomes d'alta densitat. Abans eren espart, no? Abans el que es feia era l'espart o palla premsada. O d'esportins vells. Correcte, i es feien les rodes aquestes com si fos d'espart i de més. I ara són unes espumes, també es pot fer cartó premsat, hi ha molts materials. I el bo és el que comentaves, tu li tires mentre li pegues bé... Que no afecta a la integritat de la fletxa. De la fletxa. Com a molt això, les plomes van desgastant-se, els culatins, però la veritat té moltíssima vida. Tu compres un material, el primer, vas a partir alguna fletxa, vas a perdre-la si tires en un lloc molt gran, però si tires en un lloc que estan les seues reds de seguretat i té la seva espuma, el material el conservaràs i dius, encara tinc les primeres fletxes i ja me'ls ha canviat perquè després vas adquirint altre tir i vas renovant material, però no perquè te s'hagis quedat sense, no perquè te s'hagi trencat, sinó perquè vas coneixent més el món de l'arqueria i la balística que té, podríem dir. Gerard, jo no sé si tens alguna cosa més que t'agradaria comentar-nos, però... Pues, mira, hi ha una coseta que això, que tots els que tenen la curiositat per l'arqueria, que vinguin a provar a Ontinyent o a qualsevol club que tinguin propet. I avui en dia, en internet, en la pàgina de la federació, tenen tots els clubs i demés. I el que m'agradaria és, a veure, clar, tot això el club l'han fet gràcies a les subvencions de l'Ajuntament i de Generalitat i demés, i de les quotes dels socis. I ahir el que m'encantaria és que algun patrocinador s'atrevirà, podríem dir, a confiar en nosaltres, perquè tinc moltíssims projectes i sempre el que va escàs és, podríem dir, l'ajuda monetària. I a veure si ens ajuden a dur endavant tots aquests projectes i que s'enamoren de l'arqueria, igual que em va passar a mi. No, doncs queda clar, a veure si algun que té ganes i es fa avant a tirar-vos una maneta, no? Fer-ho una... algun tipus de contribució, d'ajuda, de patrocini, definitiva. I fiquem ahir el logo en la camiseta, el que faci falta. Molt bé, Gerard, doncs ha sigut un plaer que tinguis, mantenir sempre la bona vista, la bona vista i sempre en el tir al blanc. Com a curiositat, com has dit el bona vista, disculpa, torno a obrir-te l'entrevista. Comentar que dins de l'arqueria, no només per edats i podríem dir força és el més adaptable, sinó és l'esport adaptat per excel·lència. Tenim ja gent en caiguda de rodes, hi ha gent que si li falta, podríem dir, inclús un braç, poden tirar en peces fetes a posta per a poder estirar de la corda, o inclús, com l'has dit de bona vista, gent invident pot també tirar, tenen unes mirilles, podríem dir, però que són tàctils, amb el qual ni perdent la vista deixaria de tirar, tu. Això són paraules majors. Ahir t'ha pillat. Això són paraules majors, no? Però no, el tema de la discapacitat que se puguen sentir ahir en aquest tipus d'esport... Totalment integrats. Fantàstic. Gerard Soler Sánchez. Ha sigut un plaer. Molts anys de disfrutar d'aquest treball, que siguis un monitor o un... excel·lent i que vagi a més un esport d'aquestes característiques, de moment minoritari, però per l'entusiasme que tu li poses poc a poc a aquesta professió, segur que això anirà a molt més. Gràcies. A tu. Gràcies, com no, a tots vostès per la seva atenció. Ara els oferim uns xicotets consells publicitaris. Fem també després el repàs als temes més destacats d'allò que ha passat en Ontinyent en els últims dies. La setmana que ve, si Déu vol, ens tornem a veure en la cita d'Ontinyent d'actualitat, així en Comarcal Televisió.